Esquivant els a sobre, els arbres, agafant-se allà així. Mira, mira com va aquest ja. Mira, mira com va, només l'has de veure, tio. Va guapo aquest bon home, va guapo. Com una hòstia, això, guai. 0-0. Ei, aquell ha baixat més difícil per nosaltres que no pas pels 10. Molt de garres aquestes boles. Va, Pep! Espera't! Ei, espera't una mica, Pep! Quina salta? Hòstia, que ho va fer! Sí senyor, Pep, sí senyor! Pep! Ei, Pep, disco! Pep! També heu passat per aquí darrere, el sento, o què? Hòstia, és veritat, tio, però... També, home. Aquí no, aquí no, ja teniu fotos. Tu vols massa fotos, eh? Aquí no, aquí, aquí has fotos. 0-0. Quasi no rellisca. Ai, també el lloc que s'allà t'he deixat per aquí. Ja ho veig, a baix. Ei, Joan, espera que t'he de fer la foto. Ara que te carregaràs més, pobre home. Ei, va, que vols soltar el llibre. Deixa'l tranquil. Ei, va. Ei, és de collons, eh? La bici! Jo també salgo. Arde la pedra. També deixem la pedra, no? Espera't!
Ei, digue-li amb aquell que té el tap. Va, Juanito! Vinga, Rivera! Va, Joan! Puto, davant allà! I en Pin! Vinga, en Pin! Ah! Uep, de collons! De collons, tu! Oh, tot Esteban, m'ho ha dit! Tu t'ho has perdut, David! David, però n'he cuidat! Per aquí al dret, eh? Joan, m'he cuidat! Han pujat per aquí! Hòstia, però jo vaig a la dreta, eh? Bah, ouais, je...